ruta del Pinxo l'hem feta amb la intenció de que la gent de Cardedeu i de fora de Cardedeu coneixin tota l'oferta gastronòmica que existeix, que és de molta qualitat i molt variada. Aquest és l'objectiu principal. Cada establiment dona un pinxo amb un quinto de cervesa. N'hi ha la possibilitat del que no es vulgui desplaçar que pugui repetir de pinxo als establiments. D'aquesta manera el que hem fet és fer quatre pinxos diferents perquè no es repeteixin cap. El pinxo se compone de mayonesa, surimi, gambón argentino y salmón y una tostada de pan, pan de pueblo. Es un taco de bacalao sobre una base de manzana y cebolla confitada de encima. Mira, aquí he posat els cinc pinxos perquè veieu una mica l'oferta que hi haurà amb aquest bar-restaurant. Aquesta és la principal, que li he posat la sobressona. És tot casolà, perquè en aquesta casa tot el que es fa és casolà i està feta tota d'una forma artesanal. Aquest pinxo és un pinxo de cua de bou desossada que està composat en forma de mil fulles, per dir-ho d'alguna manera, porta poma reineta i està muntat sobre una mousse de castanyes. Este pinxo lleva setas, lleva crema de leche, lleva sal, pimienta, parmesano, perejil y mi truco, mi mano, una salsa parecida. Se trata de un esparragat de botifarra con bolets, con reducción de vermut. Es un bulabén con cebolla caramelizada y rulo de cabra. El primer el podeu trobar amb verdures variades, totes saltejades i picadetes. L'altre bolet el trobareu amb gambetes, amb una reducció de amb allioli, també molt bona a la planxa, i per últim un farcit de carn. Tenemos el pincho de salmón con salsa verde y olivada. Nuestro primer pincho va con un pan de mollete, con una escalivada asada al horno de leña y un poquito de atún. Es una sardina marinada, amb tomàquet confitat y un oli d'albahaca. Bueno, aquest és el nostre pinxo de l'estil tango. És un ravioli d'ànec i bolets amb una beixamel suau de porros, que està boníssim. També teniu l'opció en cada establiment podeu escollir els altres cinc pinxos que cadascú farà. El nostre pinxo és una paperina de peix que està formada per gambeta vermella, calamarseta a l'andalusa, xipironet i una mica de seitó de costa, fregidet. Pues mira, tenim cinc pinxos que són per totes les edats. Tenim el de llom, ou i ceba. Després tenim un altre de pollastre rebossat amb maionesa i una miqueta de picant. Hay tres tipos de sorteo. En los flyers van a ver que tienen un pasaporte. Ese pasaporte tiene que ir con el cliente a todas partes porque ahí le sellamos por cada restaurante que ha pasado. Si hace más de cinco restaurantes o bares en una misma noche, entra en un sorteo. El que pasa por los 16 establecimientos durante todo el mes tiene un premio considerable. Y luego está el que a los jóvenes les divierte más, que es todo aquel que se haga un selfie con uno de los pinchos y lo cuelgue en nuestro Facebook, entra en otro sorteo. El pincho son 2,50 €, pincho y un quinto de cerveza. N'hi ha la possibilitat de el que faci els cinc pinchos en el mateix establiment se'l convidarà amb un quinto.